Doncs jo sóc el Marc Flynn, tinc 31 anys i amb 18 vaig marxar a estudiar a Londres, vaig estar durant 3 anys estudiant a Londres, i just quan vaig aterrar una altra cop a Mataró, la Cristina Navarro, la directora de l'Ola de Teatre, em va fer un truc i em va dir: mira Marc, que aquest estiu volem muntar algú diferent a l'aula de teatre musical que sabem que s'ha estudiat fora. I dic: ostres, doncs va, Cris, doncs animem-nos i tal. I això fa, crec que ara ho dèiem, 7 o 8 anys. I la veritat és que cada any, doncs, sempre aquestes ganes de poder muntar alguna cosa l'estiu pels nens de la ciutat, sempre, no sé, per mi és una de les preferències de l'any, no? Vull dir, abans de la pandèmia jo estava fent Anastàsia a la Gran Via de Madrid i malauradament, com tot el món, va parar, i a l'estiu estàvem ja gestionant, just en el confinament, gestionant per poder fer el taller de musicals, que aquest any fèiem un recull de nit de musicals dels millors musicals d'anglosaxons i catalans, fins i tot hi havia Maricel, l'Himne dels Pirates, no? I no sé, sempre el juliol és aquell mes, no?, que el tinc com reservat a treballar per l'aula, que m'encanta, m'ho passo superbé i veig els nens que milloren any rere any, no? Jo sóc la Martina, tinc 10 anys i doncs ha sigut la meva primera experiència doncs fent teatre musical. Jo ja feia uns anys que feia teatre musical, però aquest any, malgrat ha sigut un any complicat, és dels que més he disfrutat, perquè ha sigut per tots una alegria poder continuar fent teatre malgrat la situació i malgrat tot. Aquest taller, sempre que fem aquests cursos de teatre musical, sempre, jo per, sempre li dic a la Cris, Cris, per donar qualitat en aquests tallers, no?, sempre hem de tenir com 3 especialistes, un de direcció, un de dansa i coreografies i un de cant, no? I aquest any doncs vaig col·laborar amb el Didac Flores, que ja fa bastants anys que ens coneixem, i amb la Marta Tomassa, que just al final de tot va tenir, bueno, assumptes professionals, i vam comptar amb la col·laboració de la Maria Rovira, que va ser, no és tot un goig, que la Maria també és aquí de Mataró, i va ser molt, no sé, va ser molt màgic i molt, molt bonic. Ja fa com un parell o 3 d'anys que comencem, també hem col·laborat amb l'Espai Cívic de Formació Tres Roques, i no sé, també ja et dic, sempre quan venim de part de l'aula, no?, a algun indret, bueno, algun espai de Mataró, sempre ens reben amb els braços oberts, i la Montse, la veritat que ens ha tractat superbé, i ja portem 3 anys, em sembla, col·laborant amb ella, i està sent molt guai. Doncs a mi el que més em va agradar va ser, primer de tot, doncs, poder cantar, ja que és una de les coses que més m'agrada, i també doncs estar amb nens, que amb nois i noies que no coneixia, però també amb nois i noies que sí que coneixia, que ja els havia vist altres vegades. Però el que més em agrada és conèixer nous professors i a nous nois i noies, que pues, em vaig fer amics d'ells i doncs em va agradar molt. A mi m'agrada molt. Jo crec que amb nens més grans. Vam fer bastant de grup, jo penso. Encara continuem quedant, així que jo crec que... Cantàvem doncs cançons de Cats, de Chicago, de Maricel, de... Bueno, de tots els... Bueno, d'altres i por haver, o sigui, moltíssims, i treballàvem primer vocalment, després hi posàvem la coreografia, i al final, per finalitzar-ho, perquè ens quedés com un espectacle rodó, doncs posàvem aquests tips, no?, d'acting i de transicions, de, doncs, quan cantem, no sé, per exemple, la cançó de Cats, doncs per anar a l'altra cançó, que ja teníem com la instrumental ja feta, doncs com enllaçàvem d'una cosa a l'altra, no?, i també treballar els diferents musicals amb els nanos, explicant doncs què és, perquè potser per alguns d'ells Maricel els hi queda com molt... Bueno, fa molt de temps, no?, i per altres va ser com un canvi en el teatre musical català, no?, o sigui, els explicàvem una mica 4 idees dels musicals. Entràvem a les 10 del matí, l'horari una mica variable, depèn del dia. Llavors passàvem 4 hores fins la 1 o 3 hores en aquella especialitat, i bueno, anàvem muntant, i a mesura que anava passant les setmanes, doncs anàvem muntant el que va ser l'obra final. Col·laborar amb l'aula i treballar amb gent de Mataró, no?, i veure que, ostres, que veus que d'aquí hi ha gent que té moltes ganes de... No sé, també hi ha un punt que t'admiren, no?, de uah, aquest noi està fent aquests musicals i tal, i jo vull ser com ell, no?, i a mi aquest punt de donar-los la meva opinió o intentar-los ajudar, doncs és una cosa que m'omple i que em fa molt feliç. Ostres, a mi va ser molt de greu que la Cris em va trucar un dia i em diu: Marc, que el Mataró Sant Laire ha caigut i el que farem és fer una gravació
I clar, els nens, o sigui, t'he de dir que, mira, se'm posa la pell de gallina i tot, eh? O sigui, és fort perquè estaven com supermotivats, i a quin escenari anem, a quina hora, no sé què, o sigui, tenien moltíssimes ganes, crec que, de tot el que vivíem, de l'horror que va ser aquells mesos d'estar tancats a casa i de fer bondat i de no fer gaire cosa, no? Els nens, aquest punt de poder, doncs, tornar a relacionar-se, tornar a les aules, sí, amb mascareta, amb distància i tal, però vull dir, com a mínim relacionar-se i fer coses que a ells els agradaven, ostres, era un al·lizo que no hi havia pensat molt, però era una cosa, vull dir, va ser una cosa molt, molt guai per ells. I aquest any també vam ajuntar com nens més petits, perquè també tenien ganes de fer teatre, i vam dir, va, sí, va, fem-ho, va, tots aquí, seguint les mesures i tot, però vinga, fem-ho, per què no, no? I me'n recordo el dia que, bueno, vam comunicar, doncs, que no ho podíem fer en un escenari, bueno, convencional, o, bueno, en aquest cas, en aquests escenaris oberts, no? I els nens, ostres, me'n recordo les cares de, sota la masqueta, no, de... que ara últimament amb els ulls, vull dir, ja sabia que amb els ulls ens expressem moltíssim, no? Però vull dir, ara amb la masqueta encara tireu-vos més, no? I els proves va ser com un... no sé, va ser com un dalt a baix, va ser un moment de, ostres, quin rotllo, però els vam comunicar de, va, que ho farem, ho tindrem gravat per sempre i serà molt guai, i bueno, no sé, va ser com dur, una mica el dir-los i els pobres nens, perquè ja et dic que implicació 100%, venien cada dia, fins i tot venien abans, es quedaven després, o sigui, que tenien com moltes ganes de poder mostrar això a Mataró, les Santes, que sabem que els mataroïns, les Santes, ens pot, no? I clar, quan els vam dir la notícia es van quedar una mica com ensupidets. Encara que no vam poder fer-ho davant del públic, gravar-ho va ser una experiència nova, gravar amb càmeres i aquestes coses, a tu et va agradar? A mi sí. O sigui, jo crec que... A mi em va agradar bastant, perquè per molt que no hi hagués públic, doncs vam poder almenys gravar-ho i estar tots, doncs, fent aquest musical. I doncs va ser una experiència molt guai. Preparats, és el moment que esperàveu tot. Sé que ho està buscant, us ha costat, però hi sou. I dins la vostra pell hi ha un dolor que ara ja és més fort. Se't va molt dur, sol respirar. Ja no és segur que és real. No lluitis, que ja s'apropa, ja s'acosta. No miris enrere, no perdis la força. El teu petó ja pots veure com arriba. I retesta perquè en breu te sentiràs.
ens deixen estar aquí. Si se't espera demà, totes les cabòries com un bol es fondran. Si se't espera demà, pots sentir la joia i el tremor de ser feliç. Cada cop que jo em sé menjarem el món.
raons tindria per seguir no fer-te cas. Ignora els teus càntics que no vull sentir-los pas. Oh. No ets una veu, ets un brunzit que tinc al cap i si ara et sento que no és cert, diu algú i no ho sap. Thank you.
Thank you.
deixar.